Jo personalment no he vist cap multa, ni a bicicletes, ni a patinets, ni a qualsevol vehicle que et trobes ara. Jo tinc la sensació de que és com la llei de la selva. Estem molt interessats en Mosso Perilla i Rassa. Ens podeu explicar les últimes reflexions? No podem fer classe, no podem respirar. Sé que hi ha el pla de protegir les escoles, però cal un pla de xoc. Bona tarda. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Molt contenta d'estar aquí. La idea és que us donem el micròfon i parlem del que vosaltres vulgueu i amb moltes ganes d'escoltar-vos. Moltes gràcies. Tenim un problema de sorolls per la nit. Hem presentat una proposta. És una proposta de tancar la plaça, obrir pel dematí i tancar per la nit. És una manera que els veïns puguem descansar. Jo fa 2 anys que visc a plaça Joanic i ens estem trobant a que un cop al mes mínim hi ha festes que s'acaben el dissabte a 1 i a 2 del dematí, però clar, ens agradaria dormir. A mi em preocupa els joves. Jo vivim a un districte on hi ha moltes escoles, tenim sort, entre concertades i públiques, però sí que veig que arriba una edat, 13, 14, 15, que no saben què fer al barri. Bé, només demanaria algú públic o algun tipus d'activitats de jovent. No sé, potser és un tema d'espai, no ho sé. Estem molt interessats amb la Superilla i Grassot. Ens podeu explicar les últimes reflexions i, si pot ser, amb cert detall i amb tota la sinceritat, si us plau. Som 4 escoles que estem al carrer Sardenya. Ens trobem molt desprotegits del trànsit. Necessitem més intervenció, que Sardenya deixi de ser via bàsica i pugui ser més un vial peatonal. Sobre els jardinets de Puigverd, que es fa seguiment i que, clar, tancar places o espais és l'última de les opcions. Som una ciutat molt i molt densa, no? Hi ha molt poc espai públic i està molt cotitzat. Òbviament, el dret al descans és un dret que tothom ha de poder veure respectat i no sempre és fàcil, no? Tota la raó amb el tema de que els joves necessiten espais i que no poden ser tractats com una molèstia. De fet, un espai per joves específic està planificat també per aquest mandat, però no és suficient en un espai. I en la línia de pacificació, la Superilla Grassot que ens demanàveu, que en aquest mandat especifica Grassot, està previst. Ja hem fet el carril bici, que una mica ja alguna cosa ha fet, no? I s'ha notat, i s'ha de poder fer més, sobretot al voltant de les escoles, que estem treballant-ho, no? Amb Sagrada Família de forma imminent, hem de reduir la velocitat, tenim la voluntat de fer-ho a tots els carrers, també a les vies principals, no? Necessitem utilitzar totes les estratègies per netejar l'aire que respirem, que ara mateix no és respirable. Per tant, hem de treure cotxes, hem de reforçar el transport públic, ha començat la zona de baixes emissions, que estem treballant amb un munt de mesures i amb algunes que s'anunciaran de forma imminent. Ens hem allargat bastant, així que us tornem al micròfon i seguim parlant. Jo personalment no he vist cap multa, ni a bicicletes, ni a patinets, ni a qualsevol vehicle que et trobes ara. Per mi, jo tinc la sensació de que és com la llei de la selva. A mi em sembla perfecte que vagin bicicletes, que vagin patinets, però amb normes de circulació, com poden tenir un cotxe o una moto, i que també tinguin una assegurança. I venia a parlar d'un tema que sé que és peliagut, que és el de les zones baixes d'emissió. Vull dir, la gent necessita el cotxe, són cotxes que molts estan en condicions, hi ha gent que realment els necessitem per treballar o per qüestions familiars. Crec que l'Ajuntament aquí han de donar una solució a tota aquesta situació. I això de que no es pugui compartir la T casual, no sé, penso que casual es podria compartir com fins ara la T10, i que s'abaratés una mica. I jo ara mateix, bueno, jo i molta gent estem en una situació límit perquè no em renoven el contracte. O sigui, jo crec que l'Ajuntament, bueno, amb els recursos que té, hauria de fer pisos per la gent, perquè és que ens estan fent fora. No han d'anar per les voreres, les bicis, no? Encara van algunes, però estem posant moltíssimes multes i ara ja, com que hem duplicat els carrils bici, ara de cap manera ni patinets elèctrics ni bicicletes no poden anar per les voreres. I per tant, és molt important que hi hagi carrils bici per garantir que cadascú tingui el seu espai. És una modalitat nova que ha crescut més i que ha de créixer perquè necessitem alternatives al cotxe. Per tant, necessitem que augmenti l'ús de transport públic, bicicletes, patinets, etc. Però cadascú anant per on li toca. Evidentment que hi han de passar cotxes, però no pot ser que el 20% dels desplaçaments ocupin el 60% de l'espai públic. No és normal i, per tant, tant a nivell de pàrquing com a nivell de priorització, la priorització cada cop menys serà del cotxe i aquesta és la tendència, però ho hem de veure en positiu. Anem a guanyar una ciutat verda, amable, segura, passejable,
Per tant, estem guanyant una ciutat per la gent. Que ha sortit també el tema de les targetes, el nou canvi tarifari beneficia la immensa majoria dels usuaris. Amb la T usual, amb la T jove, amb la tarifació social, penseu també que els menors fins a 16 anys és pràcticament gratuït, o sigui que hi ha molta tarifació social per a les persones en atur, etc, etc. Però és que hi ha una nova targeta, que és la T familiar, que són 8 viatges a 10 euros i aquesta sí que es pot compartir. El tema d'habitatge i de lloguer, que és dels principals problemes de la ciutat, juntament amb la contaminació, segurament són els dos grans reptes que tenim. Clar, nosaltres ara estem fent més habitatge de lloguer social que mai, però és que no n'hi ha prou en fer habitatge públic, perquè clar, el que no s'ha fet en 40 anys no ho fas en 4. A tota Europa hi ha un 30% del parc públic, del parc d'habitatge és públic, és social. Clar, aquí és un 1,5, és ridícul. Gràcies a l'impuls de les entitats socials hem fet normatives que són pioneres a tot l'Estat, com la del 30%, que qualsevol construcció privada ha de tenir un 30% d'habitatge assequible, i el que és urgent és la regulació del lloguer. I lluitarem al màxim perquè ningú es vegi expulsat dels nostres barris, tampoc del Camp d'en Grassot. Moltíssimes gràcies un cop més per estimar el barri. Aquesta ciutat té moltes dificultats, però també té un gran tresor, que és una ciutadania que se l'estima i que la defensa. Així que gràcies per ser bons veïns i veïnes. Sou el millor d'aquesta ciutat. Moltes gràcies.